El paisatge és el concepte protagonista d'aquesta exposició. De fet, tu dius que el paisatge, com es veu a la natura, no té límits, que sempre s'expandeix. Com el trasllades a l'espai finit de la tela en aquestes cartografies entrellaçades? Bé, el que més aviat el que intento plasmar és una recerca d'aquesta búsqueda d'una cosa il·limitada, més que dir literalment vull plasmar això, no? Sinó és més com una búsqueda, perquè normalment quan imaginem el paisatge acostumem a imaginar una cosa que està definida, no? Com el paisatge de la muntanya o el paisatge del mar o una cosa així. Llavors, en aquest cas, el que intento és plantejar l'espai com algo que és un entorn i que està sempre canviant i que en aquest sentit és infinit, tant geogràficament com temporalment. En aquestes obres destaca moltíssim l'àmplia gamma cromàtica i també les línies que semblen proposar-nos camins per descobrir aquests paisatges. Quin joc volies establir amb l'espectador? Plantejar l'entorn quan encara està buscant el seu lloc, no? Si no crear com espais tancats que ja estan ubicats en un espai concret i no tenen més sortides, sinó una mica plantejar com aquest joc en el sentit que l'espectador pot venir aquí i habitar aquests llocs i també buscar les seves pròpies línies d'horitzó, el seu propi dibuix, el seu propi paisatge, colors que pertanyen també a la natura i que estan vibrant, que fan aquest joc també d'apropar-se, d'allunyar-se i llavors doncs, donar aquesta possibilitat, no?, d'una mica de que sigui el propi espectador que tingui aquesta oportunitat de mirar i decidir cap a on vol que aquest paisatge es dirigeixi. I llavors, tot aquest joc d'elements que suggereixen natura, aquestes línies, és més com aquestes línies que s'obren i busquen el moviment i busquen un lloc on quedar-se. Anaïs, m'han dit que ets molt, molt observadora. No sé en quines situacions, accions et fixes especialment i després com te les emportes al taller i les treballes allà. Crec que des de petits ens van condicionant la mirada a través dels filtres culturals, de la societat i de la nostra educació i anem aprenent a mirar de certa manera, no? I ens col·loquem aquests filtres que d'alguna manera ens orienten i ens serveixen de guia, però a la vegada aquests filtres el que fan és que ens distanciem de les coses una mica, no? Quan reconeixem una cosa, doncs ja no la mirem més. I potser a mi el que m'agrada és com qüestionar-me aquestes coses, no? De dir, intentar recuperar aquella mirada de quan ets petit i et deixes sorprendre i vols conèixer d'una manera més directa el que tens davant, no? I és una mica el que a mi m'agradaria també que passés aquí, una mica com crear aquest joc de coses que resulten familiars però a la vegada són estranyes i llavors despertar una mica l'atenció del que mira, no? De dir, què és això que estic mirant? Tu fa més de 10 anys que vius a Berlín, una ciutat on han buscat el seu camí molts creadors catalans i que per molts també està considerada la capital cultural europea. En el teu cas, quines possibilitats t'ha ofert? Jo vaig anar a Berlín perquè vaig anar allà a estudiar i al final vaig decidir quedar-m'hi pel fet de que hi ha molts, molts artistes allà. També és una ciutat que a nivell econòmic no pressiona tant com altres ciutats i que et permet bastant fer-te una mica el teu propi estil de vida, en el sentit, sobretot per la gent que tenim un projecte personal, doncs que no et veus forçat a tenir que agafar una feina que t'obliga a estar dilluns a divendres treballant 8 hores i després no et queda temps per estar fent les teves coses, no? També hi ha molts espais on fer coses, hi ha moltes possibilitats i crec que això és sobretot el que més atrau. Tot i que he de dir que també després de 10 anys ha canviat i els lloguers estan pujant i bueno, a veure quant de temps més serà possible viure així allà. I en tot aquest camí hem d'afegir també que has estudiat filosofia. Què t'ha aportat en la teva recerca artística? Doncs crec que la filosofia és fonamental. Bueno, crec que la filosofia és fonamental per qualsevol cosa i que està darrere de pràcticament tot el que fem. I crec que és una eina molt important per entendre qui som, d'on venim, en quin sentit, com hem evolucionat com a societat, les idees que tenim avui en dia per entendre d'on venen, no? I una mica entendre com funcionem, no? I també aprendre a pensar.